Hola de nou, benvingudes i benvinguts un dia més aquí a Raons de Pes. Abans de començar voldria demanar-vos disculpes perquè, com veieu, els virus m'han jugat una mala passada i la veu li costa una miqueta de sortir. Farem una mica d'esforç. Després de 5 programes ja hem pogut repassar algunes de les raons de pes que ens aporten arguments que també són molt de pes per la consecució d'un estat propi per Catalunya. Avui ens introduirem en un àmbit sobre el qual les raons de pes són, si cap, encara més contundents. Ens referim a l'àmbit de la justícia i el dret. Durant la propera mitja hora conversarem amb el nostre convidat sobre els avantatges que en matèria de justícia i dret representaria per Catalunya poder disposar d'un estat propi. Tinc el plaer de presentar-vos en Jordi Mañà i Martínez. Benvingut, gràcies per haver acceptat la nostra invitació. En Jordi Mañà va néixer i viu a Sabadell, és doctor en dret per la Universitat de Barcelona, enginyer de telecomunicacions, llicenciat en comunicació audiovisual, postgrau en dret de les noves tecnologies a IALE. Els anys 2008 i 2009 va residir a Brussel·les, on va treballar per la Comissió Europea i per un despatx d'advocats de la capital belga. Actualment és soci fundador d'un despatx a Barcelona i advocat que exerceix a Barcelona, docent a la Universitat de Barcelona i també a la Universitat Oberta de Catalunya, responsable de premsa del Col·legi Penal Internacional adscrit a l'Acord Penal Internacional de l'Haia, col·laborador del Berkman Center de la Universitat de Harvard i membre del secretariat provisional de l'Assemblea Nacional Catalana, actualment en fase de constitució. Segurament l'àmbit de la justícia, Jordi, és un d'aquests en què Catalunya pateix una dependència més gran de l'estat espanyol. Només cal veure totes les darreres sentències que s'han anat dictant contra l'Estatut i altres reglaments i lleis. És així? Sí, sens dubte, i bon dia, Jaume. En principi, el dret i sobretot la justícia, en principi, és una de les grans potes dels estats de dret modern. Ja Montesquieu ja va distribuir els poders en 3, el legislatiu, l'executiu i el judicial. Doncs del judicial nosaltres no tenim res. Tot depèn de Madrid i tot depèn del Consejo General del Poder Judicial. Llavors, el Consejo General escull els seus jutges amb els seus criteris i la història del dret català se n'oblida, vull dir, no queda gens palès i vaja, és sens dubte un dels poders. És que, esclar, estem parlant de les 3 grans branques en les que s'articula un estat de dret. El legislatiu, que sí tenim competències, algunes en matèria de justícia, però poques. L'executiu, que sí que tenim també competències, però amb el judicial, insisteixo, no tenim res, no podem fer res. Tant de bo fóssim un estat propi i tinguéssim capacitat per articular també aquest món que és molt, com t'ho diria jo, molt basat en l'antigor, en coses del segle, no del passat, sinó d'anterior, del segle XIX. Sí, sempre es diu de la justícia que és molt encarcarada perquè pertany, de fet es parla molt que, per exemple, ni tan sols informàticament està, diguem-ne, dotada amb els últims recursos de les noves tecnologies. És una justícia ancorada en el passat. Els procediments judicials són plens de boato, de pompa i a vegades no és eficaç. En el segle XXI possiblement això convindria agilitzar-ho, però el nostre tema no és tant la inactualització de la justícia com el fet que no en tenim competències per poder-hi fer aquestes transformacions que jo penso que un estat com podria ser Catalunya, si ho fos, bé, com hem fet en altres àmbits, també hem estat a vegades molt capdavanters respecte d'Espanya i estic convençut que si tinguéssim aquesta capacitat normativa podríem avançar cap a també precisament un acostament de la justícia a les noves tecnologies al segle XXI i no ho podem precisament perquè aquest rancisme, aquesta justícia rància de l'estat espanyol... Has parlat del Consejo General del Poder Judicial. Has comentat que és l'únic òrgan de govern i decisió. Què és exactament el Consejo General? Perquè de vegades sentim parlar d'aquests ens, però tampoc no els acabem de... Sí, el Consejo General és un òrgan constitucional espanyol que d'alguna manera articula, és el govern dels jutges qui escull, qui determina com ha de funcionar la justícia, qui estableix
els partits judicials, que és una altra de les qüestions, qui estableix tot el que és l'òrgan de govern, la governació, la governabilitat de la justícia, que pretén ser i és, en aquest sentit, tot i que ja en podríem parlar després també, és un poder independent de l'Estat. En principi. En principi. El que passa, ja deia per això que en podríem parlar més endavant, però és la institució que regula, que determina, que sanciona, que inspecciona, que nomena els jutges i la judicatura en el nostre país actual. Per tant, és el que té aquest poder de nomenar els jutges. Exactament. És ell qui els distribueix, aquest Consejo? Sí, nosaltres no tenim cap mena de competència en aquest sentit. És el Consejo General qui determina la quantitat de jutges necessaris. Aquí també amb força mancances a Catalunya, tenim una manca clara a Catalunya d'atribució de jutges, és a dir, estem mancats, i per tant també la justícia a Catalunya, que no la justícia catalana, que és diferent, la justícia a Catalunya té uns certs dèficits respecte d'altres zones d'Espanya, precisament perquè no estem ben dotats tampoc de jutges. I això és decisió i criteri del Consejo General, i el Consejo General és això, qui determina no únicament els jutges que necessiten, sinó i qui va aquí a cada lloc, sinó també que és qui determina d'alguna manera els temaris, les oposicions per jutge, els coneixements que han de tenir el jutge, i si els jutges han de saber o no català, i si això és un mèrit o és un requisit, i això bàsicament és el Consejo General qui ho regula, qui ho controla i qui ho determina definitivament. Parlant dels jutges, és veritat que hi ha 180 places vacants a Catalunya? Aproximadament, això sempre balla, però estaríem parlant d'una xifra similar a aquesta. I com és això que no... Bé, primer hi ha una certa tradició de que, cosa que és absolutament falsa, perquè després també hi entrarem si vols, els jutges, a veure, ja es fan les designacions de plaça, la determinació de les places i després ells opten a les places que queden vacants i sempre hi ha un cert recel respecte de Catalunya per part dels jutges espanyols, jutges que han estat nomenats, hi ha jutges, i després d'haver passat el procés formatiu que han de fer, per venir a Catalunya, precisament perquè hi ha el concepte, que després ja veurem si vols, que és absolutament erroni, que a Catalunya el català és imprescindible en aquest sentit per poder funcionar, quan la realitat no és aquesta pas, perquè l'ús del català a la justícia és absolutament... No tinc les xifres exactes tampoc, però és absolutament minoritari. Vols dir que els jutges, diguem-ne, no venen a Catalunya bàsicament per la llengua? No únicament per això, segur, però és un dels frers. El que passa és que a mi tampoc no és quelcom que em preocupi exageradament, el fet que si és aquest el motiu, doncs ja està bé que no vinguin en aquest sentit, no? Però sí que és un fre, és a dir, però aquest fre el que importa no és el fet, sinó les conseqüències d'aquest fet, que és una manca de nombre de places de jutges assignats a Catalunya, i això genera, per tant, un retard en els processos, una justícia molt més lenta i una justícia molt més poc eficaç o eficient en aquest sentit, perquè estem molt més desbordats. A més, Catalunya, en principi, és una comunitat, diguem, això costa de dir, no així, però és més dinàmica en aquest sentit, és molt més viva que d'altres llocs de l'Estat, i per tant també genera més conflicte judicial, és a dir, on hi ha vida hi ha conflicte necessàriament, i la justícia el que pretén és justament això, solucionar els conflictes en aquest sentit, és la seva missió fonamental, no? I per tant, en sentit que també genera possiblement per ràtio, per cap, una mica més de processos judicials que en d'altres bandes de l'Estat, però per aquesta vivesa de la nostra societat, per aquest dinamisme, també genera més problema en el sentit de dir, si hi ha més casos i hi ha menys dotació de personal per a solucionar-ho, necessàriament hi ha més acumulació, més retards i més lentitud en tots els processos judicials. I això és el que tenim... Hi ha dos temes que una mica has apuntat. Un és l'aspecte d'aquesta veu, que a vegades li costa més. Un és l'aspecte del Consejo General del Poder Judicial, que comentàvem que hauria de ser totalment
apolític, però que segurament no ho és, no?, a la realitat. Està influït pels grans partits, diguem-ne, espanyols? Sí, esclar. A veure, de la mateixa manera que els tribunals, que també hi podem entrar, si vols, els grans tribunals d'àmbit estatal tenen un nomenament per part del legislatiu i per tant, per part dels dos grans partits que són absolutament majoritaris en el nostre estat espanyol, sens dubte també el Consejo General del Poder Judicial es nodreix de criteris que marquen els dos grans partits i que, per tant, també se n'obliden del criteri català i de que Catalunya és una nació que ha tingut sempre un dret propi i històricament, des del principi dels temps quasi, i molt abans que Espanya existís com a Espanya. I bé, això genera conflicte també. Genera conflicte, és a dir, els dos grans partits monolítics espanyols són bàsicament, per qüestió de quotes, qui decideixen qui forma part d'aquests macroorganismes reguladors espanyols i, per tant, insisteixo, tot i que existeix la teòrica autonomia del poder judicial i dels jutges, no és més cert que els dos partits polítics generen l'assignació o la designació dels jutges i que, per tant, potser els que han estat electes per algun dels partits o per el recolzament d'algun dels partits majoritaris espanyols tenen un peatge d'alguna manera respecte a qui en el fons els ha escollit i elegit i, per tant, la sintonia amb els partits que d'alguna manera han apuntat que ell pugui ser candidat en aquest òrgan de govern, no hi ha cap dubte que és un fet. Potser no un desig teòric, però sí, és un fet. És a dir, es paga peatge a l'amo, a qui t'ha escollit o a qui... És una cosa similar al que passa amb el Tribunal Constitucional o aquests aspectes, no? Exactament, vull dir, el Tribunal Constitucional té les seves finalitats i té les seves funcions, però és que quasi no caldria en el sentit que abans es pot quasi endevinar quin és el resultat, perquè comptes les cadires que ha escollit el PSOE, comptes les cadires que ha escollit el PP, et mires la llei o la norma que està en discussió i ja saps perfectament el resultat que en sortirà. Això es passa el mateix amb altres òrgans i un d'ells és el Consejo, és a dir, el Consejo també està clar segons en quin moment històric i segons quin sigui el balanç de forces que hi ha en el Parlament i el Parlament espanyol, tenim clar també quin serà el resultat de la seva acció d'això, perquè és allò que et dic, és el peatge a qui t'hi ha posat. Un altre tema que has apuntat és el tema de la llengua, que per nosaltres no és menys important, que la qüestió lingüística, evidentment, és un dels problemes també dins del funcionament d'aquesta justícia a Catalunya. Cert, i aquí també hem d'entonar no únicament el que fem sovint els que pensem que la independència pot ser una solució als problemes, hem d'entonar el mea culpa, en aquest sentit, possiblement... Sí, perquè de fet hi ha una llei que diu que tenim dret, diguem-ne, que el procediment judicial es faci en català, no? És cert, per això dic que hem d'entonar d'alguna manera el mea culpa i en aquest sentit molt els advocats, els operadors jurídics que hi treballem, tenim part de culpa i pocs som que ho intentem fer tot en català, però és un fet, vull dir, els advocats, els clients, quan ens dirigim a un jutge és difícil que ho fem motu propi d'entrada en llengua catalana, precisament perquè tenim ja la percepció d'entrada que són gent de fora que ens ha vingut, que no dominen, i a vegades la justícia les qüestions de llenguatge i de matís són importants. Segons com dius una cosa, pot fer balançar, pot fer convèncer el jutge. I potser també l'hipotètic recel d'aquell jutge, no? Que ja ha vingut una mica amb la seva... una mica forçat, una mica, no? Exacte, i llavors davant de la justícia no ens fem, els advocats en exercici, no ens fem massa més plantejaments que el de la defensa dels interessos del nostre client i, per tant, en el fons fem màrqueting, venem... Solucionar el problema d'aquella persona o d'aquell grup o aquella entitat i potser el fet de fer-ho en català
podria perjudicar-lo, no? Sí, tenim aquesta percepció a vegades, i insisteixo que és per entonar mea culpa, perquè jo penso que hi podríem fer molt més. Però no és això únicament, sinó també és el fet de l'eficàcia i l'eficiència, en el sentit de dir, si alguna cosa preveus que la pots perdre en primeres instàncies i que alguna cosa, algun afer, algun assumpte pot anar a parar al Suprem, per alguna de les raons que alguns assumptes poden acabar al Suprem, o a l'Audiència Nacional, o algunes coses d'aquest estil, la tendència ja és natural també de fer-ho en castellà, perquè si no t'exigiran una traducció i et podria portar alguna sentència fins i tot d'algun jutge andalús. No, ara no parlo dels grans tribunals espanyols centrals, sinó d'algun jutge que alguna causa, per les raons que sigui, ha tingut un pas per aquí a Catalunya, però després s'ha fet un exhort que es demani una declaració aquí i que es faci la declaració i es faci en català i després s'hagi d'enviar a Granada o alguna cosa. Hi ha algun jutge que ha fet alguna sentència absolutament al·lucinant en el sentit de dir este escrito en una extraña lengua que no sé què, diu, se lo devuelve i si no es considera no entregat el paper si no arriba en la lengua de Cervantes i en la lengua de... Te la podria poder portar perquè és curiosa que alguna d'aquestes sentències, i n'hi ha algunes d'estirabots d'algun jutge... Però sembla mentida, no?, que un jutge, una persona que se li pressuposa una cultura i que pugui reaccionar d'aquesta manera, no? Sí, però és un fet. Una cosa és que no accepti la declaració en català, però que una altra és que, a més, utilitzi aquest llenguatge o aquesta manera d'expressar-se, no? Sí, fins i tot tant semenfotisme d'alguna manera o d'una certa ironia respecte al... Jo tinc unes xifres que no sé, bueno, que ho comentaves abans, que potser no hi ha xifres exactes, però que diuen que només el 3% de les demandes i el 14% de les sentències es fan en català. Aproximadament la cosa deu anar per aquí. Sí, xifres exactes amb aquestes coses, a veure, tampoc... És que no tenim una fons estadística fiable en aquest sentit i, per tant, costa de poder precisar el nombre de sentències. Sí, però diríem que la cosa, més o menys, aproximadament... Però va per aquí, la percepció del dia a dia de la justícia i dels que som operadors jurídics i que habitualment estem en contacte amb tribunals, va per aquí. Va per aquí. Demandes nostres en tenim molt poques i sentències, alguna n'hi ha, però això estaríem parlant entre un 10 i un 20. Més d'un 20, això t'ho puc garantir sense cap mena de dubte. Suposo que sí, però hi ha jutges que tenen bona predisposició. Sí, això és cert. Vull dir, tampoc no és que sigui una institució absolutament tancada, no, hi ha jutges catalans, hi ha jutges que fan sentències i algun jutge d'origen no català que també té la sensibilitat necessària i no únicament sensibilitat, sinó el respecte pels qui som catalanoparlants o qui som els que volem fer vida en català, perquè estem en un país de parla catalana, amb una llengua pròpia catalana, i existeix, hi ha sentències. Aquest 20% són d'aquests respectuosos amb la realitat. D'altres la fan servir com a propi el castellà i d'altres que són clarament contraris i que fins i tot demanen, o alguna vegada poc, demanen si pots fer el canvi al castellà perquè o bé l'imputat en cas del dret penal o el que sigui ho entén només el castellà i llavors et demana i no hi ha... Els jutges catalans, diguem-ne, es queden aquí al país o...? Bé, això del sistema de nomenament de jutge, en principi suposo, o si tinc la intuïció, tampoc dades fermes, però sí que els que tenen possibilitat d'escollir plaça a Catalunya, com que a més hi ha places a Catalunya, precisament perquè tenen tendència a quedar-se aquí, i això és afortunadament una sort que tenim. Però bé, també és possible que marxin a l'exterior perquè la plaça, el número de places i l'ordre, és a dir, surten per ordinals, tu tens dret a escollir, tu no, fins que... Sí, és una mica la que et toca, també. La que et toca, sí, en funció de les preferències dels que hagin tingut millor nota amb una oposició absolutament memorística, que això també canviaria si fóssim o si tinguéssim la justícia nostra, no?, en aquest sentit. Sí, parlem una mica d'això, potser ara, ja enfilant una mica ja la recta final, doncs, tot això, aquests aspectes que hem estat comentant, com podria canviar això en un estat propi? Vull dir, partint evidentment, un estat, una constitució pròpia, a partir d'aquí, com podríem millorar tots aquests aspectes?
La feina suposo que és considerable, no? I no és fàcil, però... Sí. A veure, no oblidem que en el fons el dret és d'alguna manera una de les potes claus, en el sentit, el dret és la ciència o la disciplina que es dedica a organitzar-nos la vida. En el fons són les normes que regulen la convivència entre els sers humans nacionals d'un país. I, per tant, la justícia té el dret, té aquesta finalitat organitzativa i, per tant, no deixa de ser una ciència, una disciplina troncal en l'organització d'un estat. El fet que puguem arribar algun dia a ser independents genera unes expectatives interessants en el sentit que estarem construint un estat d'alguna manera ex novo, a partir de zero. Evidentment hi ha d'haver un període transitori perquè no ens podem quedar, és a dir, si es proclama la independència o si arribi de la forma que s'hi arribi, no ens podem quedar sense dret. Per tant, hi ha d'haver un període transitori en què el dret espanyol continuarà en vigor, o penso que hauria de continuar en vigor, tot i que tampoc és dret exclusivament espanyol. Avui en dia el dret que fem servir és un dret molt europeu, en el sentit, és dret imbuït per les directives europees i som un estat en què el nostre gruix de dret ja és homogènia o convergit amb tota Europa i poques diferències hi ha. Però tot i així, el fet de tenir un estat propi, una creació, o la possibilitat de tenir una creació de dret propi, o la continuació del nostre dret vernacle, del nostre dret autòcton que al llarg dels segles ha perviscut, ens genera unes expectatives interessants. És a dir, partim de zero d'alguna manera. Aquest període transitori existirà, però podem canviar-ho. I aquesta és una de les grans virtuts i virtualitats d'un estat propi. És a dir, és un estat propi nou de trinca que podem crear un nou dret o una nova forma d'aplicar el dret i és una de les característiques que penso jo que apunten més o recolzen més la possibilitat que existeixi o que emparen la creació d'un estat diferent. És a dir, volem i podem, si fóssim independents, crear unes estructures més adequades, tenim la capacitat de revisar-ho tot molt més per tal de generar un nou funcionament de la justícia, primer, més arrelat amb la nostra manera de ser. No oblidem que el nostre dret civil, el nostre dret privat és diferent del d'Espanya i això ens ho han respectat d'alguna manera, tot i que amb poca capacitat normativa, però ens ho han respectat. Però podem entrar en àrees a la catalana que no ho hem fet mai. El dret penal no tenim cap competència, cap, zero. El dret penal tot és espanyol. El civil sí que hi ha alguna cosa minoritària, vull dir, tampoc podem regular o podem legislar massa sobre estrangeria perquè pertany a lo que és la nació, i per tant l'estrangeria és el que ve de fora cap a l'Estado. Però per nosaltres aquest seria un aspecte també important com a país, diguem-ne, que tan receptor de gent de fora, no? Sens dubte, i ara torna a baixar una mica els índexs de nous catalans que ens venen, però durant una certa època, i ara tenim, i som un estat, ara parlo d'Espanya en aquest sentit, que hem estat receptors, i especialment Catalunya, també Madrid en aquest sentit, però receptors a Catalunya d'unes riuades d'immigració molt superiors possiblement a les ràtios de la resta d'Europa. És a dir, la resta d'Europa ara podem estar a nivells similars d'immigració, tampoc no tinc dades exactes en aquest sentit, però podem estar a un nivell similar, però nosaltres els hem adquirit de forma molt més ràpida i molt més contundent i per tant no els hem pogut assimilar tan bé i per tant la normativa, sempre les normatives van al darrere dels efectes socials. Vull dir, la societat té les seves dinàmiques i el dret primer observa, després intenta asserenar-se i sentar observant i intentant això i després fa la normativa i quan la fa potser la dinàmica social ja ha passat la cosa i llavors ens hi hem de tornar a adaptar. És a dir, el dret sempre, poques vegades el dret és capdavanter, sinó que segueix a la societat en aquest sentit, no? I bé, la immigració és una de les coses en les que no tenim competències normatives reals. Una altra cosa és que puguem tenir competències que tampoc no ens les deixen exercir del tot massa, com a regular-la, però sí el que és la immigració, la nacionalitat, la capacitat de posar noms o no,
a la gent, els registres, els mercantils, els civils i els... són de justícia espanyola i són en paràmetres d'Espanya, que no necessàriament... A veure, tampoc són brutalment diferents, això és cert, però precisament perquè ja Europa, més o menys, en general té un contingut comú de moltes coses, però sí que tenim elements diferencials, els podem trobar i són... Això que es comenta sempre d'un model de justícia més proper al ciutadà, diguem-ne, això que tothom sempre parla d'això però que no es fa mai, això potser seria un dels aspectes importants que en un estat propi segurament podríem intentar treballar, no? Acostar més a aquesta... La justícia de proximitat, la policia de barri, aquestes coses, la justícia de proximitat és un objectiu. Sempre els estats, els grans estats centrals, les seves lleis les fan de forma molt genèrica perquè les particularitats de cada regions o cada zones d'alguna manera s'hi puguin sentir ubicades. Però com més territorialitzes, més petit fas l'entorn, i Catalunya és un entorn amb una sensibilitat, amb una realitat, amb una cultura pròpia i concreta, com més l'adaptes a la realitat, millor és el resultat. Per tant, la justícia de proximitat, en aquest sentit, no hi ha cap dubte que és un model òptim, penso jo, per poder articular el sistema. Suposo que hi hauria un òrgan que seria el Tribunal Superior de Catalunya, diguem-ne, que seria el que tindria llavors el poder de decisió, no? Bé, no som estat, encara no hem muntat, no ho sabem, parlant hipotèticament. Però evidentment algun òrem a la catalana hauríem de tenir. No es tracta únicament del Tribunal Superior, no em refereixo ara concretament al Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, sinó que hauria d'existir un ens superior, pot ser aquest, el que passa que ara mateix no és competent per la majoria de coses, sinó que bàsicament està limitat a dret civil i alguna cosa contenciosa, però no hi ha dubte que hauria d'haver-hi un òrgan a la catalana muntat que fos l'òrgan suprem de la judicatura en aquest sentit. I no hi ha dubte que hauríem de tenir un consejo nostre diferent, amb criteris diferents, i penso jo que és allò que et deia fa uns instants, de que si el creem de nou, potser ens podem estalviar algunes qüestions atàviques, històriques, ràncies. Modernitzar-ho, noves tecnologies. Hi ha esforços importants, i ens consta. Ara, vull dir, la Generalitat té traspassada no l'administració de justícia com a administració general, sinó el funcionariat, en el fons. Això sí que ho tenim, i s'hi han fet ingents esforços. El que passa és que una cosa és el funcionariat i l'altra és el cap visible d'un jutjat, que és el jutge, que no té dependència orgànica en absolut de la Generalitat i en pot prescindir dels seus criteris perquè no té cap mena de vinculació. Comentaves, per exemple, les oposicions, etc. Això també seria una cosa segurament a canviar, perquè havies comentat tu que aquestes oposicions són bàsicament memorístiques. Sí, sí. En aquest sentit sí que divergim força d'Europa, no tant de l'Europa continental, que sí encara tenen models bastant també memorístics, però sí que hi ha un cert sistema de mèrits, és a dir, no pot ser que una persona que pel sol fet que hagi estudiat moltíssim, almenys això és percepció personal i opinió, també, per tant no ho elevem a categoria, no és res més que una opinió, però sí que penso que els jutges no han de ser únicament bons memoritzadors, sinó que han de ser unes persones arrelades en una societat concreta i han d'entendre les dinàmiques que s'hi generen, que no tot arreu són iguales. És a dir, ha de ser una persona que conegui el territori, no pot ser, insisteixo, és opinió, no? Una persona que s'hagi passat després d'acabar la carrera sense haver exercit mai el dret, que es passi 5 anys de la seva vida tancat en una habitació estudiant, memoritzant, per presentar-se a Madrid a unes oposicions, que les guanyi i tregui bona nota perquè ha sabut repetir fil per randa uns temaris, uns cossos legals de 1.803 o 4 còdics de 1.800 pàgines que les saben memoritzar i les saben repetir lletra a lletra, i que després, una vegada hagin superat això i ho facin un curset de formació,
es dediquin a solucionar els problemes de la quotidianitat de la qual ells n'han estat allunyats durant molt de temps, perquè no són senzilles, perquè, insisteixo, és molta memòria i això. Per tant, una construcció de justícia, penso que, i amb això ja es pot seguir més el model alemany, potser no tant el model anglosaxó, que té un sistema judicial més jurisprudencial, menys codificat en aquest sentit, i per tant la interpretabilitat dels jutges o la capacitat de posar-hi cullerada en els assumptes dels jutges en el món anglosaxó és lleugerament superior al nostre, que és molt més tancat, molt més codificat. Nosaltres hem de fer referència necessàriament al codi, el que diu la lletra escrita, i en canvi els anglosaxons tenen una facilitat d'alguna manera més per adaptar el problema judicial a la flexibilitat, a la realitat o al propi pensament del jutge, que també no deixa de ser un risc perquè és més homogènia en l'altre, però sí que la flexibilitat i la capacitat d'adaptar-nos a la realitat la tenen clarament superior al model anglosaxó que estrictament continental. Però tot i així, oposicions estrictament memorístiques a altres països de l'Europa, fins i tot continental, basada en el mateix sistema codificat, i segueix existint, però la resta d'Europa també introdueix altres elements com mèrits o com experiència com a advocat o com a operador jurídic d'alguna manera, que en el nostre país no tenim. Em sap greu, però hem d'anar ja posant aquest punt i final. Segur que ens hem deixat multitud de coses importants a destacar amb aquesta interessant conversa que avui ens ha permès introduir-nos en les raons de pes per l'estat propi en l'àmbit de la justícia i el dret. Volem agrair una vegada més a en Jordi Mañà que hagi compartit amb nosaltres i amb tots vosaltres aquests minuts de conversa. La setmana que ve ens endinsarem en les raons de pes per la independència des de l'àmbit dels sindicats i de la classe treballadora. Nous convidats i noves raons de pes per un país. Esperem que amb una veu una miqueta millor. No s'ho perdeu. Fins aviat.